Benvinguts. Tornem a la festa de la ratafia de Santa Coloma de Farners per veure una partida apassionant entre el gran mestre ucraïnès Solovov Michenko i el mestre català Jordi Tiradu del Club d'Escacs Robot. No mireu el resultat de la partida. Amb molts honors. Comença la partida i deixarem fer fins a la jugada 15-7. Ho aturem aquí. Això podeu conèixer-ho, és la variant més clàssica de la defensa espanyola. De fet, han jugat la variant que ha proposat en Triadu, no es jugava a l'elit des de l'any 1995, l'havia defensat en Timan, l'últim. Llavors, si us fixeu, la màquina senyala molt avantatge a favor del blanc, més 1,4, això és molt, no? De fet, he mirat altres partides, per exemple, Shirov, Timan, i no va ser tan greu. Però hi ha dues diferències amb aquella partida. Una és que aquest outfield es va jugar aquí. I això té una raó de ser, perquè el cavall no es va jugar per D7, sinó es va jugar per aquí. Mirem-ho. El centre està tancat. Els fins del centre estan bloquejats. Això convida a atacar per la base. Per tant, la jugada clau del negre ha de ser F5. Amb això s'allibera, carregues un peó central, l'altre quedarà una mica malament, això farà que aquest outfield almenys es desperti, que ara està tancat, i que la torre des de casa seva treballi. Molta cosa, no? Llavors, com el centre està tancat, la tensió passa als flancs. És clar que el negre atacarà pel flanc de dama. De fet, hi té totes les peces, torre i dama ataquen a tota aquesta columna. El cavall es projecta cap aquí. Aquest cavall no sabem i no sabrem mai quina intenció tenia, si tenia la intenció de venir, per exemple, aquí. És una mica estrany, però bueno, es pot menjar l'outfield. Què més? Llavors tenim aquest outfield, es despertarà aquest outfield. Després d'un F5, peó pren, potser aquest peó avança, llavors aquesta diagonal seria d'aquest outfield. Això s'hauria de veure. En tot cas, no es veu encara aquest més 1,4 a favor del blanc. Si el negre ataca pel flanc de dama, el blanc ha d'atacar pel flanc de rei. Aquest és el cavall espanyol, que se'n diu, que encara ha de fer tot aquell camí, o bé per aquí o bé per aquí, per arribar fins a F5, a vegades juga a G4, etc., per anar contra el rei negre que s'està quedant solet, no? I aprofitant que el centre està tancat, no? Ja dic que abans s'havia jugat això, la idea era que després de... Aquest cavall està aquí, ha anat a D7, però després de cavall H5 i cavall F4, tocaries l'outfield, i en tot cas, com aquest cavall espanyol ja s'hauria mogut, doncs hi hauria un outfield per cavall, peó pren, llavors s'obre aquesta diagonal per l'outfield negre, etc. No? O sigui, la partida està viva, però no s'ha tornat a jugar des del temps d'això, Shirov Timan, el 1995. Mirem què passa ara. Solovov Michenko rumia, fa una anàlisi de la posició, és a dir, el que hem fet nosaltres ara. Té molt de temps per rumiar, estem jugant a 5 minuts més 3 segons d'increment. I regular. Què ha passat aquí? Què passa amb B3?
Doncs que se juga dama C3 i ataques l'alfil i ataques la torre al mateix temps, perds peça. Ja amb europeu. B4. Almenys ataca el cavall. Toca la torre. El saló de Unicheco es veu una mica fotut, no? Per l'actitud. Bé, finalment torre B1. Ha perdut força temps amb això. I la posició. Dama pren. I peó pren. Pren un moment una altra vegada. Mirem, ara els peons blancs estan molt malament. Ha perdut l'alfil de Caselles Blanques, o sigui, el famós alfil espanyol. Hem vist en aquelles variants, quan es jugava cavall H5, cavall aquí, que en tot cas el blanc donava l'altre alfil, no pas el de D3. I ara ja sabem quina jugada ha de fer el negre. No? De fet, volem rumiar d'abans. És rebentar el centre, més ara que tens la parella d'alfils. Per tant, la jugada clau era F5. No? El problema és què fas amb aquesta dama, perquè de Caselles no en té gaires. No? Totes aquestes d'aquí estan... Aquesta tampoc, és a dir, que només en té una. Una i és per canviar dames. Per tant, això ja hauria de tenir previst que hi haurà un canvi de dames. Llavors, amb l'estructura de peons i la parella d'alfils i l'atac contra el centre blanc, l'atac aquell espanyol que es diu, l'atac aquest de les blanques, no existeix perquè no hi hauria dames. Per tant, el blanc pot jugar ben tranquil. La valoració menys 1,6. Continueu, aviam què passa. Sembla que en triador el que més li preocupa és la dama, per això està rumiant. Hi ha una casella que he assenyalat com a dolenta i no ho era, que és la de C3, encara s'hi pot anar. Dama C3. La màquina preferia F5, això ja ho sabíem. I potser ara aquí vol recular, mantenint les dames i continuar l'atac amb la parella d'alfils, atac al centre, etc. A més, toca el peó d'A5. Defensa cavall B3, per tant aquest cavall no farà tot aquell camí que sabíem d'anar fins a la casella de F5. Una altra cosa s'ha perdut. Aquí també era el moment també de jugar F5, perquè ara la dama negra té retrocés. I al final la canvia, és a dir, que aquí segurament ha perdut un temps, no? Però ja ho podia haver fet abans de jugar dama C2 directament. Però bé, la valoració l'acompanya, té la partida per ell, i molts de plans, aquesta obertura és molt rica en idees. Poder per això no la juguem tant, no? Perquè és massa rica. En dama pren, la torre negra penetra a la posició blanca,
és el que està rumiant Saló de Fnichenko, difícil de dir, però ja l'he pronunciat tantes vegades que ja va començar a sortir. Protegeix la segona fila. Va, canvi de dames. I F5, finalment. Ara, esclar, veuríeu aquesta casella que és dèbil, però un cavall aquí, alfil per cavall, directament, i un alfil aquí, doncs, bueno, ni cas, no? Pots jugar cavall F6, qualsevol cosa. Val, es menja el peó. Tampoc li agrada a la màquina. Preferia sempre aquests salts amb alfil G5. Poder canviar alguna parella d'alfils. Però veiem també al flanc de dama com les peces no estan ben coordinades, no? Estan una mica totes travades. Val, menja en torre, i ara aquesta torre té un accés directe a l'altre peó, el que queda. O sigui, tenia el blanc un centre molt orgullós i de cop està desapareixent. Val. A4. És l'opció que li queda. Primer donar els peons aquests que estan malament, però canviar-los, i aviam si li queda el peó d'A passat i tenir alguna cosa, algun trumfo, alguna cosa amb què jugar. El peó de D5 és mort. Només cal jugar E4. De fet, la màquina aquí prefereix jugar B4 i deixar-li els dos peons aquí tontos. Aquesta és una bona idea, no? Vinga. I torna a passar. Peó pren. I peó pren. Ja en parem un moment, perquè hi ha hagut alguns canvis. Ara el centre blanc no existeix. És a dir, hi ha aquest cavall que ho aguanta tot, però aquests dos peons negres, quan es coordinin, començaran a avançar i és un trumfo guanyador. Tot el que pugui passar en altres jocs de l'escaquer no és tan important com aquests peons centrals. Llavors, el que li queda al blanc és aquest peó, aviam si pot fer una mica de mal per aquí, però hi ha molta gent que pot parar aquest peó. L'altre peó és aquest, que sembla que balli, però la posició negra és molt més agressiva, no? Ara l'alfil, aquell alfil que deien que potser no tenia diagonal, sí que en té una de molt maca, i a més per treure el tap aquest que hi ha al mig. El cavall també té caselles, per una banda i cap a l'altra. La torre no pot entrar fins al final perquè ha de protegir la segona fila, però això fa que les peces blanques estiguin una mica com descoordinades, no? Les dues torres no treballen juntes. Mirem com continua això. Prefereix falcar al centre. Perdó, aquestes no. Ara canvis en el flanc de dama i segurament el negre hauria d'haver aguantat el peó de B5 com a mínim, que és perquè les peces blanques estiguin pendents d'aquell peó. Estic aquí liant. No, toca el negre i jugar cavall C5. Ara és curiós com tots els jugadors estan atacant el mateix flanc. En el flanc que en principi era del negre. Entrarà o no entrarà? Les dues torres blanques sí que s'han coordinat. Alfa F6, se'n va de la clavada.
La màquina no li agrada, la màquina preferia menjar el cavall, però bueno, després tots els peons que jugarien junts, però si són mals menors. Ara sí, cavall a 4, hi ha l'amenaça cavall C3. Aquí es podria jugar cavall per B5. Cavall aquí, perquè és el suport que hi ha d'aquest cavall. En comptes d'això, va preferir marxar, o sigui que li va preocupar més aquest doble. I mireu la valoració, el negre està molt bé. Vinga, una altra peça que entra. Hi ha molta negró en el flanc de dama. Inclús les peces del flanc de rei també s'hi projecten. Última opció, el peó aquest. Aviam si pot avançar. 1 minut de rellotge per 2-2. Moment de cometre més errades, potser. Vinga, cavall pren. Errada. Amb quina torre menjarà ara, després de... En quina torre menjarà? La màquina prefereix la torre de B. Segurament perquè després totes dues poden baixar a 7 pinar. Però juga a l'altre, és igual, menys 3,7, molt d'avantatge. Avança el peó, què fa amb el peó? Premo, perquè s'ha menjat el peó? Val, premo. Aquí no calia menjar el peó. El que es podia fer era jugar torre B1, canviar un parell de torres, que després es farà això. Doncs ara què? Per exemple, si peó per alfil, doncs pots menjar... Bueno, primer fas escac, i si la continuació seria pren escac, se'n va, i llavors alfil a 8. Jugues amb la parella d'alfils, peça de més, tens peons negres en el centre, llavors l'única opció seria fer una jugada d'aquest tipus, no? I guanyar l'alfil. Hi ha temps, no?, de defensar-ho això, encara que només sigui baixant fins a baix de tot. Per tant, no calia tornar a la peça. Bueno, s'entén, no? El que fas és menjar l'últim triomfo que té el blanc, no? Que és aquell peó. Però passem de -5 a, faig la jugada, peó pren, a -2. Continuem. Peó endavant, jugant ja amb els trumfos centrals. Ara es trobaria a faltar un peó en el flanc de dama perquè el negre estigués ocupat per allà, no? Però de tota manera, com es paren aquests peons centrals? És la jugada de la màquina, G4. En un moment donat sempre pots tocar l'alfil de F6, que té molta diagonal, o sigui, tampoc és gens greu. Peó endavant, alfil F4, tot va bé. Canvi de torres. Aquesta, no. Canvi de torres, també la defensa baixa, o les torres blanques es podien coordinar i fer un escac perpetu, no és el cas, ara. Aquí la canviem, la que està més lluny, sí. I peó endavant. Com es para això? Aquí parem un moment, perquè ho hem de mirar un segon. És a dir, el negre té la possibilitat de jugar al fil aquí tocant la casella per on passarà el peó. I també torre aquí per avançar el peó. O més fàcil encara, torre aquí, que és per on ha de passar aquest peó. O sigui, el lloc clau és aquest, no? Després, mentre el rei estigui a la primera fila, sempre hi ha aquells escacs i coses així, no? L'únic, ara mirem la jugada blanca, després ja la veurem en directe, en el vídeo, torre 1, toca el peó de darrere comptant que el peó ara mateix no pot avançar. Aquí calia tenir en compte que la torre aquesta sempre pot arribar fins aquí, fer escac i atacar per darrere, no? Depèn de com, si l'alfil no hi és, no? Aquest alfil el que vigilarà, de moment vigila aquesta possibilitat, però també hi ha aquesta altra amb alfil C3. No? Llavors deixa de vigilar aquí. Per tant, la jugada clau és rei F7.
ja no és només apropar el rei al centre, sinó tocar aquestes caselles per on podria entrar la Torre Blanca. Continuem. Bueno, he avançat, toca la torre. Ara no pot menjar el peó perquè es dispara. El peó de D es dispara, no? Ara sí que pot avançar. El temps, 15 segons, 14, 13, 12... El temps és molt important. 9, 8, 7... Va, torna a dir. Més 3,6. És que ara ja rei F7 és la jugada, precisament per impedir aquestes maniobres de la torre blanca. I això és dubtós, això permet repetir jugades i això ajuda al blanc, perquè no tenia temps i ara està sumant més 3, més 3. Val, el següent serien taules, per tant s'ha de canviar la torre. Torre B2, i ara sí, torre pren perquè té l'escac aquell per darrere. Val, escac el rei, rei 1, i peó endavant. Aquest és l'error. Perdó, pren. Aquest és l'error. Evidentment, ara el blanc no menjarà l'alfil, perquè entres fent escac. Té la jugada que s'ha fet a la partida, que és escac el rei. Per tant, tirem una jugada enrere. Aquí la jugada clau, en tot cas, és la torre no pot defensar per aquí, no? Perquè hi ha l'alfil, però sí que té la maniobra aquesta, no? Torre aquí, torre aquí. Per tant, o fas rei F7, o millor encara, fas alfil aquí, no? I li treus aquesta casella, ara ja pot fer escac, que aquesta casella no la té, i també al mateix temps li treus l'altra. És difícil, estem jugant aquí en 10 segons, trobar aquestes subtileses, no? Però llavors, després de peó endavant, ara el rei, perdó, primer la torre, fa escac, rei F7, ara defensa el peó per darrere, i després d'un escac al rei no menjaràs l'alfil, perquè entra fent escac, però sí que pot fer rei A2, i ara el peó negre està perdut. I per tant la partida segurament són taules. Sí, la veu, rei A2. Vai. El fil a baix, es pot menjar. Aquí ja s'activen les taules de Nalimov després dels canvis. Intenta pescar el peó. I aquí hi ha diferents opcions, o avançar el peó o proposar un canvi de torres. Aquí les taules de Nalimov ja donen empat després de menjar. No hi ha res a fer, són 2 peons contra 2. Rei ja no ha res, ja... I tal. Una llàstima perquè hi havia moltes possibilitats de guanyar, però amb tan poc temps a vegades no es pot, i inclús a l'últim moment, amb un D2 que ha sigut per empatar, no? La jugada l'errada greu d'en Solovysenko era per perdre i aquesta era per empatar. Nosaltres ja mirem la partida de la taula del costat entre en Leo Valle i el gran mestre Moskalenko, que també és molt interessant. Moltes gràcies per seguir.